El projecte de Smart City obre fronteres per a Sant Cugat. L'alcaldessa de la ciutat, Mercè Conesa, ha rebut el ministre de Modernització del Govern de la República d'Argentina, Andrés Ibarra, per tal que conegui el model santcugatenc de ciutat intel·ligent. El ministre argentí ha pogut analitzar els moviments i la gestió que està portant a terme la ciutat fins a arribar a ser un Smart City íntegrament. El ministre Ibarra ha volgut destacar la importància de la implantació d'aquest projecte en ciutats com Sant Cugat, que permetrà que s'exporti a ciutats més grans. Lo que están haciendo ustedes aquí en San Cugat es muy importante porque independientemente de las dimensiones, a veces los desarrollos en ciudades más pequeñas son muy útiles para nosotros porque el lograr implantar esto muchas veces se hace a través de escalas sucesivas. Entonces esas experiencias son también tan valorables como las que vemos en ciudades como Barcelona, como San Pablo, como Madrid, etc. D'altra banda, l'alcaldessa ha volgut deixar clara la gran implicació de la ciutat amb el projecte de Smart City i el seu paper dins del terme de City Protocol. Destacar que Sant Cugat és fundadora, cofundadora, com Barcelona, del City Protocol, con lo cual nuestra implicación es muy importante también para que se visualice el sistema de funcionamiento que muchas ciudades van a adoptar desde este protocolo de ciudad. A l'acte, el ministre argentí ha signat el llibre d'honor de la ciutat i ha intercanviat presents amb l'alcaldessa. Ibarra ha vingut a Sant Cugat acompanyat d'una delegació d'alcaldes argentins de la província de Córdoba després d'haver assistit aquesta setmana a l'Smart City Expo World Congress.